París era una festa. Tan bon punt sortia el sol, era l'aeroport amb tot el nervi i la incomoditat que comporta viatjar. Je suis seul, mais je t'aperçois et Paris. Un cop superat el control policial, era tendència general de fer-se unes fotografies com a testimoni inicial. Anem a París, la ciutat de l'amor. Fent via cap a la porta d'embarcament, vaig topar amb una petita advertència per als nostàlgics més despistats. I haguérem de fer silenci pel frare, que ens feia una pregària de protocol. Qui s'offre encore le temps, qui s'offre encore le temps de s'offrir des détours du côté de l'amour, comme c'est charmant. Ja a l'avió, tot admirant el nostre estimat país i el prodigi que és poder volar, vaig quedar aclaparat amb la quantitat de gent que pot traginar un avió. És ben bé que hi havia gent de tota mena. Un cop aterrats a la ciutat, tot sortint per l'estació de les Halles, vaig endinsar-me en un ambient certament pintoresc, on els contrastos eren notoris i la gent feia temps tot esperant l'arribada del seu tren. Hi havia qui feia tard, i també qui ja feia temps que l'havia deixat passar. En tot cas, la ciutat ja era als meus peus, i la rebuda fou digna d'admirar. Ben aviat vaig llogar un d'aquests trastos elèctrics i vaig recórrer la ciutat a la tuntun. Havent dinat i ja instal·lat a l'apartament, que ben aviat se'm feu agradable, vaig telefonar a Mademoiselle Bruni, que em rebé llegint a una tauleta del cafè La Gaspaille. Margot Bruni és una jove escriptora parisina que ocupa les hores del dia divagant pels bulevards de la ciutat, inspirant-se tot prenent copes als cafès més concorreguts pels artistes parisencs. Convinguérem que la senyoreta Margot i jo mateix recorreríem la ciutat plegats, i és així com fent de passejants vàrem començar a rodar per aquesta gran roda que és París. Elle est en peine et de passage, l'âme qui souffre sans colère, et comme sa morale éclaire. Començàrem fent pujada i ens enfilàrem pels carrers costeruts de Montmartre, aquest barri de reminiscències intel·lectuals i artístiques un dia freqüentat per grans escriptors, com Jean-Paul Sartre i Marcel Proust, o grans pintors com Renoir i Van Gogh. Què queda avui del Boulevard La Clichy, del principi del segle passat, del Montmartre del senyor Oller, i del de Rossinyol i Ramon Casas, que tanta influència tingui a casa nostra? La senyoreta Margot sigué clara i em digué que ara per ara només resten 3 classes d'artistes. Primer, hi ha els que no fan res, els embaducats, els que per una raó o altra, i malgrat la seva indigència, no aixequen una palla de terra. Aquestes persones poden naturalment heretar o treure la rifa, però, per més genialitat que tinguin, tenen mala peça al taler i estan destinats a la misèria negra. Pertanyen a aquell col·lectiu de gent que sempre esperen que el món s'aturi per ells, i quan els obres el pas i els deixes via lliure, prefereixen restar aturats. N'hi ha uns altres que treballen poc, de vegades perquè estan conformats així, altres perquè són esperits dubitatius o perquè estan dominats per l'ànsia de la perfectibilitat. Aquests homes no seran mai res, vull dir, que no seran mai ni figa ni raïm. Aquí caic, allà m'aixeco. Iran fent. I després hi ha pocs, però certs, grans treballadors. Aquests semblen posseir les condicions objectives per poder triomfar. Són treballadors d'una producció abundant, fluent, sense falla. Són els grans amants de la festa de l'art. No. Tips del puja i baixa dels turons de Montmartre vaig fer entendre,
discretament, que és com s'han de fer entendre aquestes coses, a Mademoiselle Bruni, que tenia la boca seca, tenia set. Margot Bruni, que era ben viva i prou bevedora, va comprendre ben ràpidament el reclam i en un obrir i tancar d'ulls ens trobàrem a la plaça Vendôme, obrint-nos pas entre la gent quasi desesperadament fins a arribar a l'hotel Ritz, on en un atac d'eufòria la senyoreta Bruni exclamà: «On són els alemanys? Venim a alliberar el Ritz!» Un bon treballador, comprenent la urgència de la situació, ens indica el camí fins al bar Hemingway, el bar dels meus somnis, de preus discrets. Seguérem a la barra i ordenàrem 2 francs 75 i deixàrem per una estona que la nostra història s'impregnés en la història de l'hotel i del bar més poderós del món. Entràrem en el món del gran escriptor americà Ernest Hemingway, que visqué la gran festa que fou París en els feliços anys 20. Hemingway es va instal·lar al 74 de la rue du Cardinal Lemoine, a pocs metres de la plaça Contrescarpe. Una plaça petita i acollidora, on l'escriptor solia rondar tot cercant el lloc on poder ser feliç, i treballar dur, i escriure sense trobar-se a ningú, perquè només la gent podia limitar la seva primerenca felicitat. A dia d'avui tindria la cosa magra, amb tota la gentola que divaga pels carrers. A uns pocs metres de la plaça hi havia la residència de James Joyce, que passava les hores escrivint l'Ulisses, la seva gran obra. Fou Sylvia Beach, la llibretera de la Shakespeare and Company, qui tingué la valentia de publicar l'obra mestra de Joyce, que aleshores ningú gosava publicar. I també tingué la valentia d'aguantar i proveir de llibres els grans escriptors anglesos que residien durant aquells anys a París. L'endemà al matí, retornats al nostre món, sortírem amb la senyoreta Margot a visitar les vores del Sena i topàrem amb l'espectacle. Feia un dia esplèndid. Respirar l'aire fred ens mantenia desperts i la llum i l'aigua i París era nostra. Aviat topàrem amb el primer parell d'animals, que tal i com nosaltres gaudien la tranquil·litat i la llum de la primavera. Una altra espècie se'ns presentà de seguida, una mena de gent que anava a correcuita per la ciutat, que feia tard arreu o fugia campi qui pugui de vés a saber què. També era entre nosaltres el pobre pescador d'am, que a casa sol dur fam, i amb sort, un sol peix de pam. Je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. Pourtant je vous ai frôlé quand vous passiez hier. En veient la varietat d'espècies que abraçava aquesta jungla d'asfalt, jugàrem a detectar-les i classificar-les. La primera sorpresa foren les rates de clavegueram, que s'envalentonaven i sortien a passejar com qui no vol la cosa. Aquell dia es veu que tenien bufet lliure. Els corbs, negres, també restaven atents, mantenint el posat de criatura mitològica, tan propera a la mort. Finalment, però, Margot Bruni em descobrí que l'espècie més curiosa sempre ha estat la nostra, la humana. Vàrem parar atenció a la gran obra de teatre que és París i trobàrem tot tipus de figurants amb tota mena de tretze. Hi havia qui prenia el sol vora el Sena, tot llegint els parisins diaris o les grans novel·les. Descobrirem esports que ni tan sols sabíem que existien dins els jardins de Luxemburg. Esportistes d'elit que perfeccionaven la tècnica i entrenaven el cos i la ment a la seva curiosa manera. Per descomptat, també hi havia qui practicava el jeure, el fer repòs. Creuant el Boulevard Saint-Germain, descobrirem, amb alegria, una parella de la Lliga de la Perseverància. I trobàrem diversió pels voltants de la Torre Eiffel, on els jocs més tramposos distraient el públic mentre per darrere i d'amagatotis et buidaven les motxilles i les carteres. Es veu
que ho feien per agrair-te l'atenció. Fou tot un descobriment. Hi havia qui no suportava el soroll de la ciutat. I també qui ja feia temps que s'hi havia adaptat. I com sempre, els ballarins, que animen els carrers amb música i dansa. Al cap i a la fi, la senyoreta Margot i jo mateix érem tan sols els figurants de les obres alienes, i els nostres figurants potser també protagonitzaven alguna seva obra. Fet per fet, tots fèiem el nostre paper, i París feia d'escenari. Mais vous pleurez, milord, ça je l'aurais jamais cru. Eh bien voyons, milord, souriez-moi, milord. Mieux que ça, un petit effort. Si tens la sort d'haver viscut París quan ets jove, després París t'acompanyarà, vagis on vagis, la resta de la teva existència. Final.